a inicis del segle XX, quan es torna a conèixer millor l'art romànic i es comença a publicar, també surt la necessitat de protegir-lo. I la decisió que s'acaba prenent és d'arrencar les pintures per portar-les al museu a Barcelona per crear una gran col·lecció d'art romànic. La tècnica que es va utilitzar és l'estrapo, és d'origen italià, van contractar tècnics italians per vindre aquí i portar-la a terme, i consisteix en aplicar sobre la capa de pintures una tela impregnada amb cola. Quan està tot enganxat i sec, poden arrencar a poc, rascant per la part del darrere, embolicar les pintures com si fos una catifa i portar-ho a Barcelona o on fos, fer una còpia de la paret, tornar-ho a enganxar i poder-ho exposar al museu, conservar-ho de la forma que volguessin. És una tècnica molt agressiva, realment era perillosa per les pintures, però era el fruit de l'època, dels mitjans que tenien, i per tant, a conseqüència d'això, a les esglésies d'aquí de la Vall de Boí, en general de tot el Pirineu, s'hi han fet reproduccions més posteriorment.